Viladecans ha estat una de les primeres parades de la marxa del Baix Llobregat cap al Parlament. L'Assemblea d'Aturats de la Comarca ha llegit un manifest per reclamar un lloc de feina digna davant les elevades xifres de desocupats. Además, están los datos de la gente que está en desempleo y que agotan sus prestaciones y subsidios y se quedan sin nada. Por tanto, todos los datos lo que nos dicen es que se agrava el desempleo y se agrava la pobreza. Y las políticas que aplica el gobierno conducen a más desempleo y más pobreza. A l'assemblea davant de l'Hospital de Viladecans hi ha hagut torn de paraula per als treballadors del centre sanitari. Han explicat la seva lluita per mantenir els serveis de l'hospital i han donat suport a la marxa. També han intervingut les famílies de l'Escola Mediterrània que rebutgen l'eliminació de la línia de P3. Viladecans és un dels 19 municipis per on passarà la marxa que vol posar de relleu l'elevat índex d'atur a la comarca. El Baix Llobregat, nuestra comarca, por desgracia es una de las que tiene las tasas de atur más elevadas por encima de la media. Estaremos en un 23-24% de desempleo. Los motivos por los cuales nos lleva a hacer esta marcha es, primero, pedimos un puesto de trabajo. Segundo, si no hay puesto de trabajo, nuestros gobernantes se tienen que hacer cargo. I per això demanen una renda mínima garantida per a les persones sense prestacions. Després d'entregar el manifest al segon tinent d'alcalde, José Luis Atienza, l'Assemblea d'Aturats ha seguit el recorregut cap al Prat. La marxa s'allargarà fins al dia 27.